considerar que el context actual ens demanava, parlàvem molt de la implicació de pares i mares, no? De com aportar eines i espais per contribuir positivament a l'aprenentatge dels fills i filles. Llavors, consideram que el sigui l'espai familiar era, que ens presentarà la Dolors, té molt, no?, aquest fet de treballar i pensar en les famílies i alhora aquesta transició entre la primera primària i la secundària, no? He parlat jo un moment també apuntat que diferents dels projectes de Girona intentar tenir una mirada especial en aquests moments en què les persones pues, fan aquestes transicions de l'educació primària a la secundària o dels obligatoris als postobligatoris. Així doncs, és això amb la Dolors, que també ens exposarà la seva experiència i segur que serà molt inspirador. Endavant, Dolors, tot teu. Hola, us explicaré com funcionem en l'espai familiar. L'espai familiar és un projecte que es va sortir d'una activitat que es feia en el 2010-2011, que era un projecte de 20 finestres, o 20 finestres en el centre cívic. 20 finestres en el centre cívic amb diferents activitats per tota la ciutat. I un de les activitats que vam fer va ser el taller de deures. Al taller de deures ens vam donar compte per demanda que necessitaven un espai on fer els deures i on les famílies poguessin ajudar els seus fills a fer deures i tenir una mica també una consciència de com funciona tot el tema del sistema educatiu, perquè és que hi ha molta gent que no sap com funciona el sistema educatiu i no saben com ho poden ajudar els seus fills. Bé, us explicaré. Mollet del Vallès té 51.600 habitants. D'aquest hi ha una gran majoria que són emigrants i aquests emigrants hi ha una gran majoria que viu al barri de Planellador, que és on està ubicat el centre cívic La Era. En el centre cívic La Era, en el segon pis, tenim ubicat l'espai familiar i un dels objectius de l'espai familiar és conscienciar els pares i mares de la importància que té la participació en l'educació dels seus fills. També treballem el tema del reforç acadèmic, com no, però donant recursos. Nosaltres el que volem és donar eines per evitar el fracàs escolar i que ells també sàpiguen com utilitzar-les durant tota la seva formació. També intentem potenciar unes destreses bàsiques com les llengües, escoltar, hablar, parlar, escriure, i sobretot escoltar i conversar, perquè és molt important. Vale? En aquest espai treballa una coordinadora, que sóc jo, i després tenim 4 monitors, tenim voluntaris de lectura, tenim estudiants en pràctiques. És un espai molt gran i amb molta gent que treballa d'una manera o una altra el tema. Aquest espai el tenim dividit en dues franges horàries. Una és de dilluns a divendres, de 17 a 18:30, que fem deures, sí o sí. És a dir, els nens que vinguin a aquesta franja horària és per fer deures. Tenim els nens repartits per cursos. P3, P4, P5 van junts. Primer i segon van junts. Tercer i quart van junts. I cinquè i sisè van junts. Cadascú d'aquesta franja d'edat té un monitor de referència a l'hora de resoldre dubtes. D'acord? Què més tenim? Tenim després, dintre d'aquesta franja horària, tenim espais on poden fer deures, però a part dels deures poden fer treball en grup. Poden utilitzar els ordinadors, tenim 6 ordinadors per utilitzar, perquè molts d'ells tenen feina, la feina que li demanen al col·legi per a l'ordinador. Després tenim de 18:30 a 19:30, tenim una part d'activitats de lleure. Els nens que hi han participat en la primera franja horària, si volen quedar-se a la segona franja, fem activitats de lleure. Els que no han acabat els deures es poden quedar en una sala a part, amb un monitor, que acaben d'ajudar a fer els deures. I els que han acabat poden passar a unes altres sales, perquè tenim tot el centre cívic quasi a la nostra disposició, i podem utilitzar-lo. Nosaltres, per exemple, tenim dilluns fem llocs de taula o pati, dimarts fem expressió corporal, amb música, hem fet danses de diferents països, després els dimecres tenim jocs en anglès, els dijous tenim foment de la lectura en grup i després els divendres fem manualitats amb material reciclatge que portem nosaltres o portar ells. Si diem, porteu un got de iogurt,
per d'aquí 2 setmanes, sempre amb molt de temps i ho fem. Després, els dijous de cada tres, el tercer dijous de cada mes, fem una assemblea. Una assemblea en la qual parlem de tot el que hem fet o el que ens agrada fer i hi ha una norma. La norma és que si volem dir que algú no ens agrada, hem que aportar una solució al que no ens agrada, d'acord? Volem que sempre pensin en positiu, és a dir, no m'agrada això, però podríem fer-ho d'aquesta altra manera, d'acord? A partir d'aquí es generen moltes sinergies, moltes activitats i també es generen moltes relacions, perquè és un espai molt de relació social, vale? Després, dèiem que tenim un espai familiar i el grup de mames. Tenim el grup de mames. El grup de mames, els nens, per exemple, poden venir sols a l'era a partir dels 7 anys. Vale? Això significa que la resta, els P3, P4, P5 primer, han de venir acompanyats. Acompanyats significa que vinguin el papa, la mama o algun familiar que sigui gran, a vegades venen amb els germans més grans. Per què? Perquè ens interessa que el nen, quan fa deures, si té alguna dubte, ens pregunti. I resoldre davant del papa o la mama, normalment la majoria són mames, ¿vale? Resoldre davant d'ells perquè si ells es troben una altra vegada en el mateix problema, puguin ajudar el nen a fer els deures. Després també és una forma d'implicar els papes i mames a l'educació dels seus fills i que entenguin una mica més com funciona el sistema educatiu, què estan fent els seus fills en cada moment, d'acord? Després que tenim aquest programa de mames, clar, durant la franja horària de 5 a 6 i mitja, elles estan amb els seus fills, però quan comencen les activitats de lleure, els nens marxen cadascú amb el seu monitor, depenent del que hagi de fer, i les mames queden, el grup de mames queda a l'espai de l'espai familiar, d'acord? Perquè tenim diferents sales, a la sala més gran. Què fan? Doncs mira, moltes vegades el que fem és muntar activitats per elles. Muntem activitats, per exemple, d'alimentació per als seus fills amb el Departament de Salut de l'Ajuntament. Muntem xerrades de cuina perquè els agrada molt, sobretot saber com funciona la cuina, la paella, tot això demanen molt aquestes xerrades. Després també els informem de coses que fem, per exemple, hi ha acollida. Acollida fa un curs de llenguatge de català i de castellà i que ho fan al matí en aquesta mateixa sala i nosaltres informem perquè moltes mames no parlen i estan i els interessa bastant el tema de venir als cursos d'idioma. Després també els ajudem a saber com s'omple, per exemple, per demanar la beca de menjador, com s'omple per fer una beca d'estudis. Tot això és el dia a dia de l'espai familiar, el dia a dia de tot el que ens anem trobant, perquè nosaltres sempre diem sabem com entrem, però no sabem com sortim. És a dir, durant el temps que estem aquí es generen moltes coses, es generen moltes preguntes, moltes activitats i també molta gent dels que venen necessiten una mica de suport, a vegades perquè no saben com expressar. ¿Vale? També nosaltres planifiquem diferents activitats en medi ambient, fem les festes populars amb cultura, es ve el senyor de Carnestoltes aquí, que va per totes les escoles i també ve aquí, fem activitats amb el centre obert, fem activitats, una de les activitats que fem i és molt maca és que els contes, un dia al mes una mamà fa un conte del seu país i ho expressa en el seu idioma. El que fem és que el seu fill o la seva filla es posa al costat i el va traduint. ¿Vale? És molt diferent la forma d'explicar un conte d'un país amb un altre. La veritat és que i tot això ens fa aprendre molt. Què estem creant? Estem creant una base perquè nosaltres, a partir d'aquí, els de sisè, en el segon quatrimestre, comencem a fer activitats, però comencen a fer activitats amb l'espai jove, que també està aquí al Centre Civil La Era. Estan al pis de baix. Nosaltres estem a la segona, ells estan a la primera. Vam fent activitats com la de sexualitat, cuina, diferents activitats que fan a l'espai jove, danses,
I així ells van agafar el relleu perquè seran els futurs usuaris del centre cívic de l'espai jove. Vale? La intenció és que nosaltres anem pujant una generació, la base, perquè després passi a joventut i d'aquí de joventut pugui ser participatiu. Què guanyem? Guanyem tots. Guanyem nosaltres tots, guanyem perquè aprenem molt, guanyem a nivell de municipi perquè creiem que hi ha la gent, s'està creant gent més participativa i crítica, però en positiu. I després també els nostres usuaris van creixent i van passant d'un lloc a un altre i coneixent els recursos que té a l'Ajuntament i coneixent els recursos que tenim dintre de, tant d'infància com de joventut. Aquest és el nostre projecte. El nostre projecte que fins a l'any 2018-2019 va funcionar estupendament. Va anar evolucionant, perquè fins a arribar aquí hem estat proposant moltes coses i canviant moltes coses perquè treballem amb persones humanes i cadascú i veiem les diferents modificacions que s'han de fer. Què va passar amb la pandèmia? Pues una cosa molt normal, vam haver de tancar. Vam tancar quasi un any hem estat tancats. Al tornar, que ja hem pogut tornar i fer els grups, hem treballat diferents. Ja no podíem treballar en persona, amb les famílies, perquè el protocol ens obligava només a treballar amb 5 nens en un espai. Llavors ens hem posat amb les 5 escoles del barri d'acord i ens han enviat nens que necessiten realment reforç i que econòmicament no es podien permetre. Llavors aquests nens venen de cada escola, cada dia ve una escola diferent i fem 3 torns. A la primera hora ve tercer i quart, a la segona hora ve cinquè i a la tercera hora ve sisè. Llavors tenim 2 monitors d'un pla d'ocupació i a partir d'aquí treballem amb aquests 2 monitors, 5 nens cadascú, i canviem. Cada hora es canvia, cada dia un col·le diferent. I entremig s'ha de deixar per ventilar i netejar. Ara doncs ens plantegem el futur una mica millor, perquè ara ja de cara al juny, juliol, quan acabin el col·le, farem una espècie de casal infantil en el qual farem els deures d'estiu i tal, i després farem activitats. Ja podrem tenir més nens, i no només de la mateixa burbuja, sinó d'altra, podem fer una burbuja pròpia. I a partir d'aquí, nosaltres esperem que al setembre o octubre podem obrir l'espai familiar realment com era, com a l'espai familiar obert a totes les famílies i a tots els nens que puguin venir. La gran majoria, com he dit abans, que tenim són del barri, però també venen d'altres col·legis que estan lluny d'aquí, sobretot els divendres. Nosaltres tenim una mitjana de 60-70 nens diaris, vale? Repartits per les diferents edats, dels quals també hi havia, a part, unes de 15 a 20 mames cada dia i bebès de 10, 12 bebès petits que venen acompanyant. És que quan ve la família, ve el que va a tercer, el que va a la segon, el de P3 i el que porta o en la panxa o el que porta a l'esquena, d'acord? És tot una gran família, és a dir, que es mouen per aquí. I, tot és el que treballem. A partir d'aquí, esperem que l'any que ve puguem començar el curs que ve puguem començar-lo millor, i continuar aquesta tasca, perquè a part d'això hi ha demanda per part de les famílies. Jo me les trobo per anar al carrer i paren per preguntar-te quan començarem, quan començarà la normalitat i quan arribarem a tenir una normalitat, perquè ells ja ho noten, ho troben a faltar. Era un lloc de trobada també. Bé, a la fitxa teniu els objectius, tots els objectius, també teniu els telèfons, els emails, si necessiteu alguna cosa, alguna explicació. És un projecte que és molt llarg i tenim moltes coses, treballem moltes coses a la vegada sense donar-nos compte. Vale? Com a Servei d'Informació Juvenil, que porto 34 anys amb aquest tema, estic donant moltíssima informació perquè moltes mames
tenen fills que venen aquí a d'això, però són mames joves. A mi jo tenen 24 o 25 anys i tenen ja tres nens. És a dir que no deixem de donar informació jove, però amb un altre tipus d'usuari. D'acord? Bé, doncs moltes gràcies per donar-me l'oportunitat de poder explicar el meu projecte, el nostre projecte d'aquí de Mollet, que és de l'Ajuntament, i ja em diré alguna cosa, si voleu.